Somiar de poder pujar al Gira, que el club ho mereix per tota la gestió que està fent, de poder pujar a primera divisió, per mi seria pues, bueno, el colofó a la meva etapa com a jugador. Què tal? Benvinguts i benvingudes a un nou episodi. Esta vegada en una Valencian Edition que l'hem batejat Valencian perquè és en valencià i Edition perquè és edició, o sigui, no té més història l'assumpte. Sempre tirem pel camí de la coherència. Tenim una persona que va estar 4 anys defensant la camiseta de l'Alzira Futbol Sala, que va tindre molt bones vesprades de glòria i que, tot i la seva morfologia corporal, aconseguia alçar el pavelló ell solament amb 2 aspavientos que li diem de braços. Estem parlant, que segur que ja sabeu qui és, de Gabriel Pastor Moltó, Gabri, que el tenim així. Gabri, què tal? Com estàs? Bona vesprada. Bona vesprada, Raúl. Bona vesprada per dir alguna cosa, perquè així la gent pot estar escoltant-ho de matí, quan vulgui. Sí. Que ja el tenim en Spotify, ja està ahí, i la gent en qualsevol moment el pot escoltar. Pues un plaer visitar-vos, i quan vaig rebre la crida que volia és que baixara a gravar, pues la veritat és que pues, un orgull poder seguir estar així amb tota la família d'Alzira, perquè ha sigut els seus 4 anys que sempre duren el cor, per supost. Ara xerrarem d'això, però abans conta'm què fas actualment. Així se t'ha mencionat en alguna ocasió, però Sí. vingué Gonzalo i deien que treballar més que tu era impossible. Suposo que moltes hores en la clínica encara. Sí, el treball el mateix. És de veres que enguany, pues, al no estar ja jugant al nivell que estava, els divendres per l'esprà no he treballat enguany, he pogut seguir tots els partits vostres, una pena al final, però he seguit tots els partits, parlava molt en Rubi després dels partits per comentar, i faena, lo de sempre. I jugant en l'equip dels amics, en la Lliga Comarcal d'Alcoi, que van fer un equipet, la gent ja que s'han retirat, i ha sigut un any bonic jugant els amics i bicicleta i disfrutar un poc de la família i desconnectar un any que va ser, estos últims anys, molta pressió a nivell mental, molt d'estrès físic, psicològic, i necessitava un any d'evadir-me un poquet, seguir vinculat a Futbol Sala, veient sobretot a vosaltres, però és de veres que per altra part necessitava que el meu cos es relajara un poquet, perquè han sigut anys molta pressió. Jo també soc una persona molt exigent en mi mateixa i m'agrada quan estic implicar-me a tope en el projecte. Hi ha moltes coses que comentar, les has anomenat ara, però la més important, ja ha passat un any, ja t'has evadit, ja t'has relaxat, en la 24-25 podem dir, que no ve de noves, que vas a tornar a jugar a nivell federat. Conta'ns, com ha sigut això? Sí, jugaré enguany en l'equip del meu poble, dels meus amics, el Llefaqui Futbol Sala, que enguany fem 25 anys ja. Van començar en un grup d'amics que van fundar el club, i mira, a base de ensenyar-se ben en gent bona i tal, el club va anar creixent. I no estava pensat jugar, és de veres que la directiva es desvinculava, el club es quedava en mans de ningú i va vindre el president actual buscant ajuda, i li vaig dir que per supost que jo crec que la millor opció era d'estar de director deportiu un poquet ajudant a l'entrenador, a Sergio, que enguany s'ha portat també molt bé amb mi, que va deixar d'entrenar tot l'any en el Llefaqui i que és molt bon xaval, i Sergio em va dir que encantat que estiguera ahí ajudant-lo a fer l'equip, i per circumstàncies de projecte deportiu, en un parell de jugadors que volien veure projecte, vaig dir, si renoveu, fitxe jo, i així n'ha sigut. Van dir que sí, i m'he compromès a enguany ajudar un poquet a que n'hi hagi un poc de competitivitat, de serietat, i intentar fer una temporada bonica i amb il·lusió, perquè l'equip del meu poble, i ja és diferent aquest estrès, no? És en tercera divisió, parles del meu poble, però que és en tercera divisió, la Cantina, si no m'equivoco és el grup 15, i que està molt bé, que no és que... Quants anys tens actualment? Jo ara va ser fa 2 setmanes 40, el dia 7 de juny.
i vas a tornar a jugar en tercera divisió. Però bueno, ha vingut aixina, jo encantat de poder ajudar a gent jove que han pujat a diversos juvenils i tots els que vulguin ensenyar-se, intentar aportar un poc d'experiència, ajudar a Sergio en tot el tema que involucra l'equip i la veritat que pues, content de poder pues, bueno, ajudar. En casa també estan contents? Perquè... Bueno, la meva dona, pues, quan li vaig dir que fitxava, diu, pues, la cabra tira al monte, que ella ja està espantalla de tot i a més si enguany em dia macho Gabri, podria haver seguit jugant per estar ahí mirant futbol sala sense parar i clar, com no para de veure partits, que tenia l'aplicació, l'Alzira l'ha vist tot l'any i els altres partits també dia, estic hasta el gorro del futbol sala. I és de veres que enguany estava més hasta el gorro que era el que jugava. No se n'ha anat el futbol sala de casa de Gabri, però és cert, perquè les tornades dels bus, quan estaves en l'Alzira, era com el carrusel deportivo, però del futbol sala a la Cantí valencià donava igual. I xillaves els gols, que era lo més guai. De repente se t'escoltava cantar gol i no sabia, la gent no sabia. De Faki, l'equip on havia estat jo, on tenia amics, pues bueno, ostres, o rival nostre, vamos empatat o hemos perdut, la veritat és que era una risa. Claro, això se pensava la gent que era algun rival nostre, cantaves gol, era algun rival nostre i de repente era del Jefaki, que està molt bé, però clar, no tenia res a veure en la nostra lliga i tu vivies com si estaves jugant, és que és una barbaritat. Sí, la veritat és que ha sigut jo crec que l'esport, perquè vaig deixar el futbol 23 anys, vaig començar el futbol sala i ha sigut la meva passió i el futbol sala és de veres que és la meva passió i bueno, vull que estar vinculat com siga, pues ara torne altra volta un poquet a vestir-me de curt, però bueno, que enguany he estat entrenant en ells totes les setmanes i la veritat pues, intentar mantindre'm en forma, és de veres que els anys passen, no recuperes igual, però bueno, pues, intentar ajudar i seguir un poc vinculat al futbol sala. En forma se te veu, desde luego. Prou millor que jo, he de dir, perquè jo no faig ixes coses que fas tu en la bicicleta de tants quilòmetres i de més, però que s'havia passat per damunt, que has estat entrenant en el Jefaki també esta temporada. Sí, enguany es vaig dir que sí, podia entrenar els 2 dies, perquè així pues, seguia en forma per jugar a la lliga local i en els amics i per supost van dir que sí, després Sergio que no el coneixia, encantat. És de veres que Sergio i Òscar, l'ajudant, han sigut els únics que no m'han clavat pressió per fitxar, han estat tot l'any els jugadors, el delegat, que fitxara, el president, però no tenia ganes, havia sigut diversos anys durs, com havia dit abans, de molta pressió, viatges, entre clínica, xiquets, i enguany necessitava aquest despeje mental i mira, pues, ha tornat a sorgir l'oportunitat de poder pues, jugar i ajudar al poble, pues benvingut siga. És una bona notícia per al futbol sala valencià, de la comunitat valenciana, que Gabri torne a jugar a futbol sala federat. Jo crec que és un clic que possiblement endavant retallem per a que la gent escolti, perquè està prou guai que tornes a jugar. Sí. 40 anys, o sigui, és que no... La veritat és que, bueno, jo crec i espero poder complir i estar en condicions. Jo seré el primer que si no em veig bé no me n'eixiré. Diré a Sergio, no em poses, estic de ser un entrenador i ja està. Però bueno, que treballaré per estar el millor possible i sobretot a la gent jove i a tot l'equip pues, contagiar-los aquest espírit de sacrifici, treball, que tinc jo, il·lusió per un esport com és el futbol sala i intentar pues, que el pavelló pues, vinga la gent i vesga gent del poble, perquè enguany serem praus del poble i això també suma. És un poquet com la sensació quan fitxares per l'Alzira, que em comentares que no tenies ja pensat o que no te veies jugant una altra volta en segona divisió, que és primera i segona, se considera l'elit del futbol sala espanyol i no te veies tornant a jugar i 4 anys has estat en Alzira. Ara suposo que és una sensació similar, ja imagina que no tal, el futbol sala no se n'ha anat a casa. Correcte. I el que diu la teua dona, per a estar així almenys jugar i sàcia't una miqueta més a fons, no? La veritat és que sí, perquè quan estava en Elda i ja quan em vaig anar de Sant Vicent, que vaig fitxar a Jefaki pel tema de la clínica, que em vaig muntar la clínica, mai em pensava que tornaria a jugar en segona. Ni en segona B, dic ja retiraré en el Jefaki i tal. És de veres que va sorgir l'oportunitat de l'Elda en segona B, que em va tocar dada,
van ser 2 anys boníssims, la veritat és que van ser molt bons, i va eixir l'oportunitat de segona, i la veritat és que, el mes, quan vau pujar, ho vaig celebrar, vaig dir, ostres, pues és una opció que a lo millor, jo què sé, necessiten algú veterà que hagi jugat ja en segona, i mira, pues, va sorgir efecte, vaig poder fitxar, imagina, 4 anys així, pujant a primera, bueno, és que el millor regal no podia tindre. Com va ser això? Te tocà Braulio? Com fou això? Sí, es veu que Braulio tenia molta amistat en Jordi Duran, que bueno, actualment està director deportiu de la Nucía, i li va parlar de mi i bueno, es van posar en contacte amb mi y bueno, Braulio decía, no, pero es que aún no sé qué ofrecerte, digo, que por el dinero no es, Braulio, yo quiero volver a jugar en segunda, claro. Que no hay problema i tal, que va veure eixa predisposició per part meua d'anar sense saber que ja veus tu, si jo era el que volia era jugar altra volta en segona, i mira, i vaig fitxar. Pel mig d'aquesta trajectòria, una pandèmia, va ser el primer any, va ser complicat, després lo del grup, però els 2 últims anys en playoff inclòs. No sé com recordes això, i també el creixement de l'afició, perquè tot i que ens pararen una miqueta per la pandèmia, bueno, una miqueta prou, l'afició són anys que han anat creixent a poc, o a molt, i fins a arribar al punt d'ara que la massa social està consolidada, tot i que amb el descens a segona divisió. Sí, la veritat, enguany, veient ja lo de primera, veies el Palau conforme he baixat 3 partits, era una bestialitat el veure com es posa el Palau i com anima, no? Com apreta, sens dubte dels millors afició d'Espanya, és aixina. I la veritat és que van començar en segona i venia gent, però clar, pues 800, tal, i ja van començar tal, i recorde l'últim partit de la pandèmia contra Manzanares, que van guanyar, i ahí ja... Ahí ja n'hi havia prou de moviment. I va vindre gent de Cosentaina, que algun venia i diuen, ostres, Gabri, com es viu ahí en la xaranga per la gent tocant i tal, i la veritat és que i a partir d'ahí, pues imagina't, va estar la pandèmia per mi, però després, últims 2 anys... Se va recuperar el també tema. Per part teua, de tot l'equip de les redes socials, s'ha fomentat molt, que això ajuda moltíssim avui en dia les redes socials a que la gent es faci l'ànim d'abonar-se i bueno, des d'ací dona ànims a que seguisca apoyant a l'equip, que jo pense que enguany estarà amb dalt per pelear per pujar i ojalà tornen a estar en primera, perquè crec que el club ho mereix per conforme està duent el club en general. Tenim bona cosa d'abonar ja, la veritat que la campanya la traguerem només baixar, farem el vídeo en test rècord i demés, i molt bé, les primeres setmanes primers dies arribarem a 600, en seguida 800, i sumat en el tema de la base i patros i tal, són 1.200, 1.300 abonats, que són 2 estreses menys que l'any passat. O sigui, que vull dir que la gent, lo bo és que s'ha... Sí, jo crec que les sensacions han sigut, al final ha sigut una llàstima perquè han sigut bones, vull dir que dins del mal s'ha baixat, però que ha sigut per detalls. Al final analitzes, sí, és de veres que la primera volta va ser molt fluixa, però realment el partit de Navarra és el que ho marca tot, perquè igual no perds aquest partit i jo crec que ahí guanyes i ja és que és el mental, és que ahí entra la part mental, tu perds aquest partit i mentalment te ves avall, després el Barça que perd contra el Betis, tot això suma perquè te'n vingues a baix, és així, per molt que vulguis tindre molta fortalesa mental i ser positiu, al final va pegant-te castanyades a nivell moral. Era important, així estigui Rafa ara en aquesta mateixa caïra perquè no l'hem canviat i comentava, crec que va ser abans de... no recorde en quin moment, si faltaven 4 jornades, possiblement fora abans del partit de Rivera, inclús un poquet abans, i parlava molt de lo de visualitzar el que va passar. Tu sempre visualitzaves i visualitzaves pa bé, en moltes converses aquell partit d'Antequera, que Antequera no havia perdut com a local, crec que era el líder, i nosaltres érem nous a la categoria, recent aplegats, i tu dius que anàvem a guanyar i que no... I no és una cosa que pugues dir, vale, és que igual ho diu sempre, que això passa, no? Jo puc dir sempre que, jo què sé, que va eixir el sol i quan deixi el sol, trac pit, però no, ho dius quan toca i en eixe dia ho digueres.
Ho recordo com si fora ahir. Sí, la veritat és que vam empatar contra Rivas i teníem el sopar de Nadal. Molt bona anècdota també. No sé qui la recordava l'altre dia. Braulio. En Braulio, sí, és veritat. Que vaig estar Va dir, sentint. igual n'hi ha que no ficar sopars de Nadal. Correcte. I ja està, clar. I guanyant això, pues, 2-5 o empaten a 5, crec que va ser al final, i dius, ostres, te'n va la sensació de que perds 2 punts, que si hagueres perdut. Totalment. Però en el sopar jo vaig dir, Antequera anem a guanyar-li. I Porqui dia, Gabri, jo estoy contigo, vamos a ganar. I van guanyar, vull dir que... però és que passa, en esta setmana 24 hores que van jugar en el Coi, nosaltres vam perdre en semifinals, i la final era l'equip favorito contra un altre equip que ja ha guanyat a 4, i a penaltis va perdre l'equip favorito. Jo vaig dir, és que hauràs compert el favorito. Clar. Per què? Perquè passen aquestes coses, és que el futbol sí. sala és aixina, i bueno, és de veres que jo soc molt positiu, tinc mentalitat positiva i sempre intento buscar la part positiva. Optimista, no? Sí, soc optimista. I perquè, clar, no era a mitjà de setmana, era després de perdre contra Rivas, que crec que anàvem 4-1, és un partit que no mola recordar. Sí, i el porter juga al final molt fan el 4-4 i tal. I Tenim un penalti a favor. Sí. Correcte, ells hi eren... Bueno, va ser fatal. I després el sopar, que la veritat que anar-se'n a sopar després d'una sensació de derrota no és agradable. I clar, pense, no, ara Antequera, que no ha perdut allí, en el Argüelles. Eso, I Fernando vaig dir, Argüelles. que anem a guanyar-li a Antequera. I li I guanyem guanyar, 2-4, que Gonzalo també fa un golazo i Sí, se'n va sí, per sí, banda i la pica, se'n va de Javier Amorós, que juga amb mi, que és ràpid i fa un golazo i tal, que va ser el 2-3 crec ahir. Després el 2-4 va ser sense porter. El porter jugava, Sí, van que ja defendre s'ha atacat. en el nou formato que ens va implantar Braulio de deslizar el 2-2 i tal, que ens va així perfecte, i a partir d'ahir, mira, i vam anar amunt. És veritat, ahir va haver ja el camp, perquè va ser complicat i any. No vam parlar d'això, però va ser complicat arrencar. Tu tenies el primer gol? Sí, M'equivoque? contra segon Claro, partit de Lliga. perquè L'Elx va molt- perdre que Rubi dia 0-4. 4-0. Bueno, 0-4 m'ho va fer, pareixíem el Salque, nosaltres, per nom. Oh, yeah. Nos van posar un poc en la onda de la segona divisió. Bienvenidos a la categoria. I després en Santiago, en Santa Isabel, si no m'equivoque, van fer el primer gol de l'Alcira en segona Anàvem divisió. perdent 1-0, vaig empatar i al final crec que han guanyat 2-4, crec. Sí, crec que van ser 2-4. Vamos, enduguerem els 3 punts, que era lo important. Ahir semblava que ja aniria tot bé. I perdem 7 seguits. Sí, que barbaritat. I la dècima, així, contra Ceuta, guanyem 3-2 i després vam anar a Colo-Colo i guanyem 5-6. I vam agarrar una ratxa bona i a partir d'ahir, pues, la veritat és que... Incluir lo de Antequera. El empate de Rivas, que era sensació de derrota, Però però quan guanyes en Antequera, l'empat és bo, que jo Correcte. dia, ara empatem, però si guanyen ahir l'empat és bo, no? Que sempre es diu. Sí. N'hi ha que anar fent bons punts. Nadal i ja després ja vam anar, crec que ara no recordo exactament, però ja el dic, que al Betis vam empatar en casa, Sí, el Manzanares va ser el penúltim partit antes de la pandèmia. I els 3 últims partits en casa que van ser Sí. Betis, Bison de Manzanares, Correcte. que Rafa va marcar gols així que no eren bonicos ni res. Que eren... Increïbles. El de Bisonte, Sí. girant-se a l'altre palo, Increïble. altra quadra. Mano. Mira, parlant de gols, n'hi ha un gol teu que sempre que ho recorde me sap mal, que feres el Leganés de... Mira, pues la veritat contra Pablo Ibarra, que és el que està marcant, que ara el nou fitxatge. Recentment m'han recordat per això, perquè recorda a tu dient això en el comiat que Sí, gravarem, despedida. que ara comentarem d'això, i clar, l'han fitxat, va jugar en nosaltres esta 24-25 i me'n recordo d'aquest gol que sols està gravat en vertical, la celebració un poquet. És una llàstima, però sí, jo crec que és un dels millors gols que he fet. Ja el dic, un valor, és que el recordo de fet, un valor que em dona Rubi un poc, Rubi xuta fort, pues fa el passe fort, com Braulio insistia en el passe fort, i quasi pues, el pic ara em fa una fissura ahí en el pic, però bueno, controla el valor i me'n vaig en diagonal i bueno, i en l'esquerra la cruza al porter i bueno, i faig el Era com la gent, jo recordo fora del camp, evidentment, com passa-la, no? O sea, Sí. en algun moment la Este, tindràs que passar. Gabri, Clar, home, clar. sí. I de repent, I algú posant-se la mà en el call, diu, què ha fet este? Pues mira. com anàvem? Crec que anàvem Ahir per anem davant. guanyant de 2 i vaig De dos. fer jo i van quedar I 3-6 crec Era al ja final. al final. Sí. No? Era ja al final. Bueno, estava bé. Si l'hagués fallat tampoc passava res. Va passar res. Tenim Ja tenia que endur-li un poc la glòria de l'últim Claro, segon i... Però no està Ja. no està gravat.
Això em Li sap vaig preguntar a greu. Manu i crec que tampoc el van gravar ells. No. O sea, no existeix. No, No existeix. però bueno. Coses que passen, tot i la tecnologia. Però la gent que l'han vist és Ja. més bonic que el puguem contar, Ja, també, ja, sí, que el sí. tenim ahí en el cap, és veritat. I has dit, a relació de lo de Pablo Ibarra, que insistim, jugarà amb nosaltres, és un dels fitxatges per a la 24-25, me'n recordo Gran sempre fitxatge, d'aquest per gol cert, gran fitxatge. i va ser, eixe any no, l'anterior, en Benavente, el màxim golejador. 42 gols. 42. Et diuen pronte, Et diuen pronte en Increïble. Pablo i a veure un jugador que sempre ha fet gol, vull dir que és un fitxatge garantit. Vamos, al final el gol es té o no es té. I al final tens un tio que faig gol i després tot el treball que fa Braulio en defensa i tal, almenys estar peleant per estar dalt segur. Sí, però el sombrero li va fer, Però això m'ho diuen. Sí, el sombrero li va fer. No, però molt bé, molt bé. La veritat que aquest gol va estar bé, el poguérem gaudir en directe i va ser espectacular. Molt bé. Perquè eres un jugador defensiu. Sí, ara soc més defensiu perquè és de veres que sempre m'agrada defendre. He sigut un jugador, m'ha considerat sempre que m'agrada atacar i defendre. És de veres que en l'edat pues, van Cap arrere, no? cap arrere, ¿no? Entonces ya últimamente pues ya era casi cierre. Cap Ara arrere perquè- de posició, no de que Sí. se deteriora el tema, Ja. que també, perquè és llei de vida. Correcte. Però és de veres que els dos primers anys encara pues estava Molo, si José Carlos a mi estava tocat pues jugava jo algo més de cierre, però ja quan va vindre Rubi pues ja jugava jo més de ala cierre, però bueno, que on em posaren, que no tinc problema. Però és de veres que al començament era molt més d'encarar, però clar, en l'edat vas perdent aquestes facultats d'explosivitat i tal. Però marca gols sempre. Sí, sempre O sea, tengo vull gol. dir, sí que tens aquest perfil defensiu. Jo crec que també per la manera de celebrar les defenses, perquè clar, Ja. quan se nota que has tallat un valor o que Sí, has- el celebro com si fos un gol. Clar, dius, este jugador és de defendre, perquè Correcte. si s'ha alegrat tant és de defensar. però després sempre està Gabri per ahí i el golet pacadits. O Sí. el primer de segona divisió va ser teu, però des d'aleshores. L'altre dia també veia el partit contra Ferrol, Sí, anàvem davant perdent. d'Adri, que no sé què Y pollo en la pel·lícula, cama, un pollo en la lleve y 2-2. i gol pacadins. Sí, a veure, és de veres que sempre he tingut gol, però en l'edat pues, t'han tirat més darrere i pues, has fet menys gols a lo millor que de lo que voldries, però ja el dic, al final pues, lo que diga l'entrenador i ja té tanta gent també, que gent jove que encara Claro. tenia Gonzalo, tal. Entonces al final pues, N'hi ha que deixar el relleu. correcte, no n'hi ha problema. És més, m'agrada defendre. Considero que els partits es guanyen primer en defensa. Després gols en faràs, però en defensa és lo primordial. Primer, Que és el que enguany en el Yefaki crec que millorarem, perquè és de veres que enguany teníem molt de gol però encaixàvem massa gols. I és el que jo vull intentar ajudar a que, ja no per jugar, sinó en tot pautar un poc pautar que perquè siga... encaixem menys gols perquè és important. Clar, sí, totalment. Perquè si n'hi ha molts partits que són Detalls. que al final acaben sent de tennis. Correcte. Que per a l'espectador molt bé, igual Però encara ho molt bé, creu. però clar, els punts estan ahí en joc, Correcte. evidentment. 4 anys que no sé com recordes l'estima de la gent, eres un dels jugadors que més estima despertat per part de l'afició, que en 2 braçades cap amunt alçaves el pavelló, literalment, a més, i que la gent encara te recorda, evidentment, t'ha passat un any, és que no ha passat molt més, ha passat un any. El comiat de l'ascens també Sí, ha de passat juny, sí. un poc més d'un any, i del comiat que gravarem, que ara ficarem alguna coseta, també, però el teu nom ha quedat així prou guardat. Què recordes d'eixa afició? La fe de gallina. El Gabri tradicional. Bueno, la veritat és que bueno, no es pot descriure en paraules que el pavelló estiga corejant el teu nom. És que no té preu, vamos, ja el dic, jo sempre he jugat perquè m'ha agradat, però el tindre una afició que damunt el vol, que jo ho ha donat tot, independentment de que t'hagi millor o pitjor, però que l'afició, el quidre, el valore tant, és que no tinc paraules des d'ací pues, donar-los les gràcies,
que seguisquen apoyant a l'equip perquè crec que s'ho mereixen i ja està, i que donar les gràcies a tots, als xiquets, als pares, a tots, a les persones més majors que ja el dic, tenien una estima brutal i això jo crec que m'ha donat forces per continuar estos anys aguantant jugant, perquè clar, que el vulguin tant, la veritat és que se posa a part dels ulls plorosos perquè són records que sempre quedaran i perduraran ahí en el recuerdo. Això no t'ho lleva ningú, que el valoren tant. És de veure que en tots és puesto, però com així han sigut tan props, l'afició tan prop, ho tens ahí en el cor i la veritat és que donar-los les gràcies, no tinc altres paraules que dir-los. I moltes gràcies. Per què creus que s'ha donat això? Perquè, està dient, perquè són props i demés, però com... Perquè això suposa que és involuntari, no? Una persona és com és i se guanya ixa estima, que te canten el nom, que te saluden quan acaben els partits, no sé, també ha coincidit en el desenvolupament del projecte, el desenvolupament de la massa social, que la gent va coneguent-vos en la pista, després fora, els xiquets també coincideixen que acaben d'entrenar i entrenàveu vosaltres. Com penses que sorgís això? Jo crec que un amic ja m'ho dia, diu, Gabriel, seràs el Palau tu soles. Un amic, ara m'ho va dir el meu amic Xavi, dia, no sé el que farà, si t'anirà bé o no, però sé que alçaràs el Palau tu soles. I bueno, jo crec que també els valors, la humilitat, el ser cercant la gent, al final, com ha sigut per mi és un hobby, pues, aunque fores professional, però considerava, no sé, i agraïes molt que la gent el quidrara o que tal, i firmar autògrafos, tot això, pues, això és algo que no es pot explicar i ja el dic. També pues, tinc eixe don, segons diu molta gent, de que pues, contagia a l'equip i contagia a la gent per clavar-la en el paper de tirar avant. Pues, o això es té o no es té, pues, mira, pues, tinc això. Jo sempre ho he dit que en el poble possiblement no siga el que més qualitat té, perquè jo tinc amics que són més bons que jo, però aquesta cosa la tinc, que a lo millor ha sigut el que m'ha donat el poder anar prosperant i pujant de categories en el futbol sala. Clar. No sé si coincidiràs amb mi, una de les defenses que primer se celebra i després ja veiem si ens ha fet mal, l'estarem posant per així damunt segur, si algú està sentint-nos en Spotify en el cotxe, que després se pose el podcast i que ho veig, i si està gaudint-lo ara mirant en vídeo estarà mirant-ho, però l'ordre és ixe, si rebem una pilota en la cara primer se celebra i després veurem si fa mal o no fa mal. Sí, me recorda... Que Sofian en Castellí diguem, però què fa? Recordo la juga perquè Colacha, que no xutava fluixet, pega una sandalia i clar, jo no era d'apartar-me i em pega en la cara, és de veure que celebri com estava un poc cansat i ja em tire. I bueno, i va ser un poc... I després me'n va pegar un altre naranjo entrenant, Àlex, que tampoc xuta fluixet. Buah, així sí que em va deixar un poquet així a l'ull, així que veia formiguetes, però vaig seguir entrenant. Lo primer és lo primer, però te tirares també perquè estaves cansat. Ara ja que vas a jugar en tercera divisió, això ja prescrit, era per cansanci o per dolor? No tenia dolor, no em va fer mal. Era per cansanci, vale, era per parar un poc el joc, com estaven atacant de sí, però no vaig tindre mal. La de l'Àlex sí que em va fer un poc de mal. Però això no està gravat, o almenys igual en el Dizur de Braulio a lo millor. Però la de Ceuta no em va fer mal. Era per cansanci. Sí. Pues ja està, una cosa que se desvela. Va ser en el Dèneu. Sí. Fa 5 anys. Se sí, pot desvelar ja, no passa res. És lo que hi ha. I a més, eres un jugador que dolor molt no té, perquè jo recordo que has jugat en coses que no n'hi ha que jugar, no? Sí. Que has aguantat molt. Si el dic l'última que he fet, pues jo a les 24 hores vaig notar algo en el quàdriceps i estava trencat, no podia fer un passe, jugava sols en l'esquerra i em vaig jugar els quarts de final i la semifinal, coixo, tenia una rotura que no m'havia trencat mai, però jo sabia que estava trencat perquè no podia ni fer un passe. I jo deia, el dolor és psicològic, va, anem per acabar. I vam perdre 3-2 al final, però vaig tirar l'equip avant i no podia caure ni manejar-me. Pues, jo què sé, estic un poc penjat en aquest aspecte, no penso en el mal i és de veres que he tingut la sort de que no m'ha lesionat. Així de gravetat. No, he tingut alguna coseta, però que
he intentat evadir-me un poc del dolor i no m'agrada perdre ni partits ni entrenos i no, que va, no, per això soc molt... Per això és molt metòdic Sí. i molt... Bueno, anava a dir responsable, a lo millor n'hi ha certa part d'irresponsabilitat amb el que estava contant. Jo ho dic a però la bueno. gent, en la clínica dic, a nivell professional, jo com a fisio vos dic això, però jo sóc pitjor que vosaltres. Jo, Clar. a nivell meu particular, faig lo contrari. Clar. Quan tinc que descansar no descanse o quan tinc que reposar no repose. Entonces, faig mal, però sóc aixina i mon pare m'ho diu, què tal, i descansa i tal. I jo, pues, no, pues mira, sóc aixina. Este any no descansa molt a nivell, ja dic, has entrenat en Jefaki, la bicicleta veiem que la domines prou bé, sí, prou quilometratges. l'ha agarrat... No voldria ser jo les rodes i la bici, eh? L'ha agarrat quasi totes les setmanes un poquet i bueno, la veritat és que bé. Però clar, a mi em tira el futbol sala, jo és que soc molt competitiu, hasta en la bici piques, jo no vull que em passi ningú. Estic que fent un vamos i ho faig. Dalt d'un sprint, No pensa jo un vamos... pues tinc un xic que vaig en ell que està, és molt fort, és de Beneixama, i un dia en una rampa duríssima m'aguante en ella roda i arriba dalt i jo començo, vamos, que t'aguanta. I jo, Gabri, què fa? Jo dic, home, que tu estàs molt fort i t'ha aguantat, tal. N'hi ha que celebrar-ho, eh? Hi ha que celebrar-ho. És Ja. veritat. Un vamos damunt de la bicicleta, que guai. Sí que és veritat. Que guai. No, n'hi ha gent que tira, no? Quan s'acaba el futbol sala a nivell així més professional, tira algun esport, sempre Sí. n'hi ha. Tu has caigut en la bicicleta? La bici m'agrada, és de veure que la gent diu, no fa por els cotxes, és de veure que ahir la nostra zona tenim bon terreno de carreteres que no n'hi ha Per apenes rodar-los. tràfic, però si ho pensaren tot, soc autònom, tampoc jugaria, Claro. tampoc, perquè pot passar-te-lo... Qualsevol cosa. Al final hi ha que disfrutar i esta vida no sabem, ara estem i no sabem què passarà demà, ja que i m'agrada estar en forma i m'agrada l'esport i visc per l'esport. Tinc ara 40 i quan tinga 50 pues, m'adaptaré a l'edat que tinga a l'esport que puga fer. Que pugues fer. L'altre dia vaig provar, bueno, l'altre dia no, ja fa un temps, el golf. En un business club del club, que és unes reunions que fem a nivell d'empreses que estan dins del business club i bueno, se fan ponències, s'aprèn, fan networking per a fer negocis entre elles i anàrem a la Galiana a fer golf, un taller de golf. És molt difícil i relaxa molt. Tu has fet golf? No he tingut l'oportunitat, però Te'l recomane. m'han dit que te va dir, igual que l'escalada, la gent que està fent ara molta escalada per la meva zona, diuen que a mi, jo soc un poc poregó i això, però diuen que és brutal, passa les hores volant i desconnecta. Però escalada de muntanya Sí. o és que sí que a nivell d'Instagram veus i la gent està tirant molt de rocòdromo i de més. Jo encara no he tingut l'oportunitat de... Ho provaré, perquè clar, quan veus tantes coses en un matalàs baix. Al final també m'agradaria squats, però no. L'esquàs està molt bé. Mon pare juga tota la vida. Deuria tornar així a nivell de moda. Però clar, no n'hi ha temps. Si 3 setmanes volia fer sèries en la bici, volia comprar un potenciòmetre i tal, i no em dona. I em diuen, Gabri, si tu estàs massa fort, no, i 2 voltes ara dissabte i diumenge, però perquè tampoc en 3 setmanes la clínica no em dona pa... No fas molt d'esport No durant em dona. la Faig setmana. 2 dies de gimnasio i alguna patxanga si podem i ja està, però que no em dona pa... Pa més. Pa més. Però bueno, en certes èpoques, ara quan... Perquè, a veure, als 50 no crec que estigués jugant en el Jefaki en tercera. crec. Estaria guai, o sea, aniríem a veure, però vamos. Home, clar. està Paco Ferrer, que juga en l'Albatera, que no sé si tindrà 47 o per ahí, que encara està jugant. Pues ja sabem no sé que- com estarà en guany, crec que jugaré contra ell, ja veurem, però... Ja saben que Gabri va estar jugant hasta 50 anys en el Jefaki, que no se preocupe ningú, perquè segur que per superar... I el superaràs i li diràs un vamos, en el moment. Ja veus. No, però segur que per a diferents Sí, èpoques sí. lo de l'esquàs està molt bé, no l'he provat, però m'agrada. Ahí cremes molta adrenalina, i fas molt intent, mon pare és que ha jugat, jo era xicotiu, l'acompanyava, he jugat algo, però és un esport que com és molt físic, molt futbol a frenar i tal, m'agradaria, però no n'hi ha temps. Diferent al golf, però el golf Sí. si tens oportunitat, jo no sé si el provaré més, la veritat, Ja. perquè és un esport que, clar, necessites una cartera Correcte. considerable. Jo no la tinc, o sea, ja adelante que no la tinc, però sí que a nivell del context, l'escenari, te relaxa, Està guai. està espectacular. Vaig suar perquè feia calor, Ja. tampoc és
Sí, que no és... Almenys el que jo vaig fer, no vull que a veure si n'hi ha algun aficionat al golf que ens està escoltant i després No, s'ho me ha suposa a xorro. que a nivell de tal entrenaran i faran Sí, gym home, i tal. segur, Però és de veres clar. que... És molt difícil. Ja, tècnicament Sí, jo el veig molt complicat. O dient, no sé, algo de rutina, no sé, bueno, tres Sí. cosetes per pegar-li que eren veritat, però molt complicat. Però fes-ho. Estàs ahí en un palo i penses que és pegar-li a la bola i que va dins i, No, va dir. imagine que... no, i damunt el camí, la xespa no és recta, Clar, va... és delicat. Ara, el que sí que està guai, fèiem dos postes, podien dir, tirar aixina per colar-la en un o en dos, a propet, i després lo de tirar-la aixina de primera i junt. Això està guapo, Te descarrega, lo que passa que si no li pegues Oh, claro, te dona més ràbia. Claro. Però, tira, igual fiquem un vídeo perquè tinc un colp dels poquets que me molt va bé. eixir i El pots clavar per ahí. no vaig arribar a molta puntuació, però sí que és veritat que li pegues i... No, això suposa que també és pues, anar practicant. Al final s'ha clar. donat una volta i és normal. Sí, És que sí, tots els esports tenen lo seu i tenen la seva part tècnica que pareixen fàcils i... I no. Jo els meus fills fan patinatge tots majors i jo no sé posar meus patins. Em poso uns patins i em trenque la crisma. I ells ja estan ahí fent I, patinatge. i veig el de 8 anys que fa piruetes i tot i uf, jo no... Tot té lo seu. Ho visitarem per fer el comiat. Sí, Estarem a ahí un casa, poquet sí, en casa. en el Estarem pati. Pablo, Vieta i jo. Mm. Li ho vaig preguntar a Rafa perquè ell sí que va dir que de tant en tant se veu la seva despedida. Tu t'has tornat a posar el vídeo? Sí que l'he vista, sí. I què? Bueno, pues nostàlgia, llàgrimes i bueno, molts sentiments encontrats. La veritat és que està molt xula i és brutal. El tot, un poc tot, com se va ocurrar. Clar, jo quan vau vindre a la clínica a pensar seria, un moment, clar, munta-ho tot, fes-ho bé, clar, al final... T'agrem allà la càpsula, que la conegueren per fi, jo no l'havia conegut mai, que no havia baixat. La famosa càpsula que antes me comentaves que és... Això és paregut a això. Així, si vols convertir-te en superguerrer, això és perfecte per posar-te el monyo, que no en tinc molt groc, però la veritat és que molt xula, això és una meravella. La teua càpsula és més gran, així les parets Sí. decorades en les camisetes i de més, i res, no sé si foren 10 minuts, 11. La gent que ens estiga escoltant pot veure-la en YouTube, crec que és un rugido para la història, Sí, correcte. en el canal de YouTube de l'Alzira Futbol Sala, i res, són uns 10 minuts, no sé si són 8 o són 11, però bueno, Sí, al voltant de 10 minuts de comiat que repassarem un poquet també, sobretot els anys de l'Alzira, però d'on venies, la història de un Nueva Elda, l'Hèrcules. Sí, de 23 anys vaig passar a futbol sala, vaig començar ahí en la Salle en el que era Nacional B, la tercera de ara, que és la categoria IEFAQui, i d'ahí ja vaig passar al Sereyer, Nacional A 2 anys, ja em vaig anar a Nucía també Nacional A, vaig fitxar allí un any, i després ja en Sant Vicent 4 anys, 2 en segona B, 2 en segona, i ja va ser quan vaig muntar la clínica i per incompatibilitats d'entrenos pues vaig tindre que dir-li a Jordi, que era l'actual entrenador allí en Sant Vicent, que ara està director deportiu de la Lucía, pues que no podia continuar. I 2 anys en el IEFAQui, fins que em va quedar dada, vaig anar 2 anys allí a Nova Elda, que molt bé, la veritat és que un any subcampió, el primer any tercers i Sí, molt bé. veritat. La veritat és que van jugar contra el Levante, que estava a Sena. Tenim una foto que estem els dos de capitans, el públic 1.800 persones ple, que jo poques voltes en futbol sala i en ell la veritat és que vam reunir tanta gent, va estar molt xulo el partit, vam perdre 2-1 i ja va ser quan Braulio, que he dit abans, va posar en contacte i bueno, i 4 anys en Alzira que bueno, que han donat pa molt i pa, bueno, i és el que he dit antes, ja per tot, per tota la gent, tu, el cos tècnic, l'afició, els companys, tots els que han passat, des del primer a l'últim, pues, la veritat és que tens records molt que mai s'oblidaran. Hi ha algun que recordes que... És difícil, perquè és molt complicat, però algun, no sé, un record que dius, este és el que, si te tingués que quedar en uno... És una pregunta molt típica que se fa i és molt complicada, perquè, clar, per què de 4 anys m'he de quedar en uno? És molt complicat. En un gol, dius? No, no sé, en algun record, en alguna cosa, en algun viatge, en alguna victòria, algo que digui... Això, de tant en tant... O que més el recordes, saps? Pot ser que a lo millor, no sé, lo d'Antequera, no sé, alguna cosa que diu... Me ven moltes voltes al cap. Sí,
Recordo molt que vam tenir la imatge de quan contra Manzanares en Copa l'atrac en la línia i Gonzalo fa el gol de la victòria. Que era el gol d'ells al segon palo, clave la meua gachetopierna, que clave i no sé com arriba, l'atrac de la línia i li cau a Gonzalo i Gonzalo la clava perfecta i era faltant segons i guanyem el partit i passem. La gachetopierna. Sí, perquè és que això ho dia molt Rui, de que jo estava a la cama i dice, Gabri, ¿cómo levantas la pierna? Tal. I eixa és... La veritat és que és un... Després del primer gol que faig allí en Santa Isabel, en un pavelló tan històric, el 1-1, i la veritat és que també el recorde molt. Perquè no n'hi havia angle i aquest gol no... Correcte. No va ser... El clavar és perquè... I després, ja el dic, és que després en el bus, quan feu vosaltres que vam parlar un poc, ja Rafa, de gallos, de tal, i bueno, les xerrades, les convivències, de parlar d'altres anys, dels companys, amics, al final és el que queda, no? Són moltes hores en els autobusos, i no... Moltes. Més que entrenant, no, però, ojo, més que jugant sí, perquè són més. Correcte. O sigui, si no jugues a menys de 2 hores... Correcte. Però són moltes coses i al final xarres d'això, d'antics companys, d'antics equipos, se'n recordeu, tal. I la veritat és el que queda, no? Les amistats, la gent que has compartit vestuari, que de tots t'han ensenyat coses i bueno, la veritat és que... El test que solem fer, perquè anem a anar acabant, el test que solem fer té la part de manies. Clar, és que són diverses coses, però una d'elles és manies. I en manies podem estar una horeta més. Entonces no sé si llevarla o saps te'n dic 2 si vols o 3 o les que tenies així, vale. Que resumir-les que eren... Vale. Una mania molt és les sabatilles, si perdem no me les pose, me les aguardo en la caixa i ja veurem quan les torne a traure, castigades. Estan les marques de sabates encantadíssimes. Antes era si no feia gol, però con gols ara ja en faig menys, pues això ja és que guanya l'equip. Si guanya l'equip, jo continuo aquestes sabatilles. Aunque faig mal partit, al final confio en elles, però si perden, les guardo en la caixa hasta pròxima... Hasta que ja se t'hagi passat i digues, bueno, sí, o no tinga ja més opcions, diga, va, pues l'altra volta... una altra oportunitat. Li s'alça el castig, ja. Eixa és una. L'altra, la camiseta de Juanvi, un amic meu que va faltar, i la muñequera Camerún pa calfar, i la camiseta de Juanvi sempre la doné al delegat de l'equip on que estiga. En este cas era o Raúl o Kiko, quan estem canviant-se per eixir a la pista, li donen la camiseta i la muñequera. I conto una anècdota, en el del primer any, en el primer partit de Lliga, se'ls va oblidar la camiseta en el botiquín. I jugàvem en el pavelló gran, en el Florentino, i els vaig fer anar a l'altre pavelló a agarrar la camiseta i tal, perquè si no jo ja començo les meves manies i van anar en seguida amb això que estava propet i em van dur la camiseta del meu amic Juanvi, que sempre la duc a tots els puestos. Que bé. I després la roba interior també sempre tinc que jugar el calzoncillo, si al millor perc me lleve i em poso uns altres. És de veres que els 2 últims anys d'Alzira han anat prou bé perquè han guanyat molt. Sí. Jo enguany no sé què haguera fet. Jo crec que ja tot el sueldo, les sabatilles no haguera tingut espai per posar-le, però bueno. No t'haguera arribat. No m'haguera arribat. T'haguera eixit en dèficit el jugar. I quan isca la pista en Santigua, quan només isca la pista, i això són les manies més aixina més ressenyables, n'hi ha més. Jo les sabia, conta'm alguna que jo no sàpiga. No sé. Lo de les sabates és lo millor. Bueno, i lo de Juanvi per descomptat, que això és meravellós i se record, però lo de les sabates és lo que... Després tinc altra mania de que en els partits normalment m'agrada anar afeitat. En els partits de casa sobretot. Afeitat? Sí. Bueno. Que Rubi també és així, Rubi també m'agrada anar afeitat, sí. No sé. A nivell quan estava federat, enguany ja no. Però a nivell de federat sí que m'han anat als partits, no sé. Pues. Bueno, està bé, forma part d'una estètica o per mania, hi ha gent que ho fa per estètica, però bueno, està bé. Bé, tinc una cita que és jugar un partit, vale. N'hi ha fotos, n'hi ha vídeos, s'entén.
Bé. I sempre dur-me normalment 2 parells de sabatilles, perquè, o sigui, potser en el descans m'agarra la volà i Claro, me les canvi. y les tires, que claro. Però bueno, bàsicament això. Estan l'altre dia en Twitter que no sé si Dada o algú ficava, dic, sí. no tiene, no hay, no sé, perquè no sé per què va ser, però Sí. comentàvem i tens a Ikea encantadíssima en tanta estanteria, mare de Déu. Són molts anys jugant, però no sé, un company que la gent mai diu uno. La veritat que és una pregunta que dius, queda mal, no? Perquè si dic uno, igual l'altre, perquè hi ha moltes relacions, hi ha moltes amistats, però no sé, uno que digui, pues bueno, jo què sé, Una referència, podries dir, no? A lo millor. No, el mejor compañero que tú digas, pues ve, pues És que m'adu ben... Vaig a canviar la pregunta perquè esta pregunta no és... Tinc que treure un altre test. És que clar, com m'adu ben tots i és que tinc amistat en tots els puestos. Diria Agus, que juga amb mi, va estar 5 anys jugant amb mi, un any a la Lucía i 4 en Sant Vicent, que ara per cert està de segon entrenador en Dada, per lo professional que era, igual que Carri, d'Ibi Carrión, eren els dos tan professionals que jo crec que transmitien aquests valors que jo també he agarrat d'ells, no? Valors de competitivitat, d'entrenar al màxim, de fer vestuari. Entonces podria dir-te aquests dos com a referència de més major, però després de vos, xavals, i tot, de tots diria coses positives. Este test l'acabaré llevant. De fet, seràs l'últim que tinga este test i la temporada que ve ja més. Però bueno, vos quedem en Agus, perquè ja que l'has pronunciat, però todos, en general. El millor gol? El millor gol de futbol sala, per mi... El de Leganés no, perquè no està gravat. Això no està gravat. En altre, no que puguen posar. En Alzira, No, quan vulgues, el millor gol en general, jo què sé. Si ha fet uno, el de la lliga local no, però no, a nivell federat. A nivell federat, no sé. Que n'ha molts. Tenies molt el de Leganés en el cap, Sí. És que és el millor. Sí, és de veres que en Sant Vicent en faig uno contra el Parrulo, que la clave en l'esquadra... Està gravat? Pot ser que estigui gravat, no sé. En el Hércules Parrulo? Després també en el Elder, crec que el tinc jo per ahí, que també és un valor que em dona Luisito, me la oriente, el Colmenar Viejo me la oriente, sona bé i la clave en l'esquadra. Això també és bon gol, crec que el tinc per ahí gravat. Vale, pues uno de dos. Alguno de dos estarà segur. I després, així, per exemple, el que li faig a Parrulo, que a Adri, o el de Benavente pareix fàcil, però clava a dalt. Que xuta Pedro, li pega el palo i el rebot en cau a mi i així a mig de volea la clave dalt. Ah, sí, que tenies que alçar la cama el per 1-0, dalt del larguero. Sí, és veritat. Eixe també pareix fàcil, però clar, mig bé, perquè em s'haguera pogut anar al marcador d'ahí dalt, que està a la red, però bueno. Vale. Però bueno. Vale, perfecte. El millor record? Record? Sí. L'ascens a primera. Veus com tinc que canviar el formato, perquè, claro... És lo màxim, al final... És lo màxim. La veritat que sí, que va ser... La meu any que em retire, pujar a primera... No Farem el comiat abans, recordes? Que pensàvem en el bus, te va dir, Gabri, te vas a retirar. Correcte. No per res, sinó per fer-ho... Queda guai, quan se fa antes, perquè, no sé... La veritat és que sí que... I mira, vaig ir... Jo crec que... Pues, en ese comiat, qui sap si retirar-se en un pujant ascens... a primera divisió... Pues, ahí està. No es pot demanar més, vamos. Estaria guai juntar ese trosset en el vídeo de votant i tot el Palau ple. Això ho tenim que fer soles per sí, mantejant-me, que està guai, la imatge eixa que està en una foto per ahí també, que sí, que estan mantejant-me tots i, bueno, i tot el públic cantant Gabri, Gabri. La veritat és que és el que dia, és que al final no pots demanar més. El Palau sempre tindre en el cor i la gent, l'Alzira s'ha portat molt bé amb mi i tots els puestos, però sí és que ha arribat a calat fondo i la veritat és que per això sempre desitge i l'ha seguit enguany que estigui al màxim i jo crec que al final estarà, perquè Family donar-li gràcies també de que a Carrasco i companyia de que estiguen apoyant a l'equip i també que hi ho viu molt i bueno, i a tot l'estament del club conforme esteu fent les coses. Al final dona gust haver pogut formar part d'un equip que veus que va evolucionant d'esta forma.
no estava pensant, però jo crec que com a comiat ara del podcast ha quedat bé. O sea, qualsevol cosa que puguen dir ja no està bé. O sea, Sí. les gràcies a la gent. Donar les i gràcies a la tot. gent, a tots, des del socio, a tot el cos tècnic, a tots els estaments del club, que a mi s'han portat de categoria, vull dir, entonces no es pot demanar més. Ha sigut 4 anys inolvidables, mai els olvidaré i sempre tindré algo que contar. La despedida, que també, pues, bueno, que un club valore això i el faig en una despedida, pues bueno, pues lo que conlleva, no? Pues que en el poble, pues ara fa poc en l'associació, el patronat em va fer un homenatge també, i bueno, pues sempre és d'agrair que se'n recorden de tu, de tots aquests anys d'esforç que has fet, no? Gràcies també per la meva família, la meva dona sobretot, que m'ha apoyat sempre i sempre ho dic. Gràcies a això he pogut fer el que més m'agrada, que ha sigut jugar al futbol sala. I ara has els 50 anys en el Jefaki, que ja, ara ja no n'hi ha tornada enrere. Ara ja m'ha compromès i dic que almenys hasta els 48 tindré que aguantar. Ahí m'ha posat pressió. Estaria espectacular i seria molt bon senyal, a més. Sí. Així que, doncs res, moltes gràcies per haver vingut. Gràcies, i res, Raúl. ara fiquem la cançoneta i es despedim des d'allà, allà a la càmera de alta. Adéu, hasta la pròxima, moltes Vamos. gràcies. En el barrio de Alcira